estava replegant diners per a construir un refugi a les cries d'animals en perill d'extinció. Tot el món pensava que era una persona fantàstica llevat dels mateixos animalits. Alguns d'ells em contaren històries realment estranyes sobre el Dr. Clank. Havia d'investigar i descobrir allò que s'amagava darrere la insòlita fira del Dr. Clank. Ara mateix ho sabreu. La Fira Benèfica. Ei! Estan posant una fira! Púlsars púrpura i meteors motoritzats. Això sona a festa. Però, pels anells de Saturn, com se suposa que despega esta enorme roda espacial? A on estan els controls dels propulsors? Això no vola, Widget! Clar que no, és una sènia de fira. I només pega voltes, voltes i més voltes. Sí, ara veuràs. Ei! Cometes cabuts! Es nota que els terrícoles encara no coneixen l'hiperespai. I bé, què t'ha paregut, Widget? Ai, una atracció hipersalvatge. Gràcies, xicon de fira. Sóc un operari. Esta fira és per a replegar diners i construir un refugi per a les cries d'animals en perill. Ei, això és interestel·lar. Com podem col·laborar? Potser podríeu ajudar venent entrades. Bé, ja tenim pla. Però abans veniu a conèixer els altres. Molt bé, allà va. Toca a tu! Vos presente Willy, Johnny i Santi. Hola. Hola, xiquets, com va això? Vinga, fes un llançament. Vols? D'acord, moltes gràcies. Què és això? Vaja, ha faltat ben poc. Per què no? Deixeu de jugar i torneu a la faena! És l'encarregat, el Dr. Clank. Què fan estos xiquets així? Volen ajudar-nos a replegar diners per al refugi d'animals, senyor. Ah, molt bé. Fa goig veure gent jove interessada a ajudar en una causa justa. Especialment si eixa causa només em beneficia a mi. Mira, hem arreplegat un bon grapà de diners en este veïnat. Sí, només ens queden 2 cases. Estem fent un treball còsmicament complet. Jo aniré a esta casa. Kevin i tu aneu a l'altra. Iuhu, terrícoles generosos i caritatius. Què passa? Ha faltat ben poc. Rayos solars de punta. Crec que hauré de fer una transformació ràpida. Ho lamente, mastí terrícola, però tinc molta faena. L'última casa, l'última entrada, Quina coincidència més interplanetària. Què vol? Senyora, vol una entrada per a una fira benèfica? És per a... Jo no vaig mai a les fires. Widget! Disculpe, com diu? Dis-li que és per als animals en perill. Callats! No vull callar! Oh, que graciós que és! Vaja, gràcies! Moltíssimes gràcies! M'encanten els jocs de ventrílocs. I pensant-ho bé, compraré una entrada. Vaig pel portamonedes. Ho has sentit? Esta senyora diu que sóc molt graciós.
Molt bé, veritat, Kevin? Ja ho crec. El doctor Clank estava molt content per tots els diners que hem arreplegat avui. I ara el doctor Clank ens presentarà alguns dels seus animalets, que tindran una casa en el centre per a espècies en perill d'extinció. Gràcies, Betty. El cuidador dels animals és el famós guia de safari i aventurer Rocky Truman. Gràcies, gràcies. No fugiu! Gràcies, senyor Truman. Este amiguet tan tímid és un estrus de l'Àfrica Occidental. Però què? Solteu-me! Esteu bosquets! Ho lamente, doctor Clank. Això no es fa mal cregut. La meua pantera de Florida i los gris americans són criatures tan jugarrines. De manera que voleu jugar, eh? Esta me la pagareu ben cara. Em pregunte què està dient l'estrus. Pels anells de Saturn ha dit ajudeu-nos, el doctor Clank, que és un estafador. Què dius? Les pobres criatures necessiten ajuda urgent o jo sóc descendent directe del mico marcià. My interstellar adventure will continue right after these Earther messages. Jazz and Jupiter, time to return to Widget. That's me. Tu creus realment que el doctor Clank és un estafador? No pot ser veritat. Bé, jo crec que sí. Iuhu, Widget! Sí, mega cervell. D'ara en avant sóc mega graciós, gràcies. Vaja, un altre. Pesat. Val més que vagis a la fira en persona i parles amb els animalets, capità Púrpura. Llamps siderals, ho faré, mega cervell. No consentiré que ningú tracte malament els animals mentre Widget, el protector del món, puga evitar-ho. Moltes gràcies, jove. Gràcies, Willy. Ai, estes boletes estan boníssimes. Ara hem de buscar els animalets i parlar amb ells. Deuen estar en eixa tenda. Rajos còsmics. Hi ha una cua interestel·lar. Ai, se'ns farà de nit. A on va, doctor Clank? Així té, Truman. Una nova cria amenaçada per afegir a l'exhibició. Quina caixa més estranya, doctor. De què es tracta? És un pitó de l'Índia, una classe de serp exòtica, una altra criatureta graciosa en perill d'extinció que m'ajudarà, vull dir, a la fundació a fer molts diners. Oh, una serp! Una serp! Jo odio les serps! Quina escalor me falt! Un mouse! Crec que ese xiquet necessita ulleres. Segur que no ha vist que sóc una serpitó enorme i aterridora? Van a tancar la fira abans que puguem veure els animalets. Mireu! Oh, no! Suquet de polps estel·lars, passem al pla B. Molt bé, terrícoles, esteu alerta. Jo tornaré més pronte que un raig magnetopropulsat, perquè la millor manera de parlar amb els animals és transformar-se en un d'ells. Genial, Widget! Mira, que simpàtic! Ja està. Ei, a veure què fas? Si poguera passar sense que em veren, podria... Oi, et tinc ben agarrat.
Però ara em soltaràs, veritat que sí? Solta'm. D'acord. Ja està. Gràcies. Intentes saber coses sobre el Dr. Clank. És realment un estafador o no? Llop! Vine cap ací. He vist a eixe farsant de Clank amb un sac ple de diners que se suposava que eren per a la construcció del nostre refugi. Noves i supernoves de la galàxia. Hem de detindre eixe malvat. Els diners encara no han eixit de la fira. Vete si pots trobar-los. Ràpid! Segur que ho faré. Paraula de protector del món. Ja estic ací, amics. Bé, pel que diuen els animals, el Dr. Clank és tan astut com una rabosa galàctica. Mireu, Rocky ve per allí. Per Júpiter, no em dóna temps a transformar-me. No deu estar lluny. L'he de trobar abans que s'entere el Dr. Clank. Ei, senyor cuidador. Busca alguna cosa? Ai! Estic buscant una serp pitó verinosa que s'ha escapat. Una pitó? Sí, ja sabeu, una serp enorme i perillosa. L'heu vista? No, no hem vist cap pitó. No, ni mitja ni cap. L'únic animal així és este de peluix. Ah, bé. Uf, m'alegre. Vull dir, gràcies, xiquets. Ben fet, amics. Ara he de trobar l'amagatall on Clank guarda els diners furtats. Sí, serpeta. Serpeta! Estàs ací! Vull que fiques eixos desagradables animalets dins les seues gàbies de viatge. Ens traslladem a la pròxima ciutat. Ei! Per totes les cometes volants! Però escolta, Dr. Clank, eixes gàbies són massa menudes. Quant de temps hauran d'estar tancats allí? No és just per als animals. Molt bé. Senyor gran explorador de safari, val més que pel seu bé no oblide que jo sóc qui mana ací. I vostè no és més que un actor contractat de segona fila. Ara dones aire i faça la seua faena. Mentre jo revisaré el meu banc secret. La meua col·lecció especial de peluixos. Excel·lent. Ja queda poc per completar la meua fortuna. I ningú no pensarà mai mirar a ser. Què? Oh, no t'escaparàs! No puc deixar que aquest animal en perill d'extinció s'escape! Això pot fer perillar la meua fortuna! Purple pulsars and quaking quasars. I'll be back after these messages. Now back to the awesome interplanetary adventures of Widget. That's me. Humans! Micos marcians i fang espacial. Estic atrapat com una rata intergalàctica. Et tiraria una maneta, però jo només tinc cua. Per a ser una serp tinc molt bon sentit d'humor. Bé, hem d'eixir d'ací d'una o altra manera. Sí, té raó, però jo... Passarem la vida tancats. Jo tinc por. No tingueu por. Widget, el protector del món, està ací. És realment súper. M'encantaria fer això. Que divertit, veritat? Ta-tan! Són lliures! Per Júpiter hem de preparar un pla estratègic. Acosteu-vos tots. Veniu, veniu.
I vull que entre tots distragueu Clank. Estàs segur que havíem quedat així, Brian? Pot ser que estiga dinant amb la dona barbuda. Ja, o amb l'home salvatge de Borneo. Deu haver-li passat alguna cosa, no creus? Ai, Ho lamente, xiquets, però la fira està tancada. Haureu d'anar-vos-en. Què dimonis? però és que... Torneu ací! Ja s'acosta! Estat alerta, Oset! Amalla'm! Afanya't! Quan t'agarre voràs! Molt bé, gràcies, Dr. Clank. Torna'm els meus diners! Rajos espacials, estos diners no són seus. Són per al refugi d'animals en perill d'extinció. Ai, però què vol dir això? Torna ací, chaparro púrpura! Què significa això? Alguna cosa rara està passant per ací. Així Betty Bofo retransmetent en directe des de la Fira Benèfica dels Animals en Perill. Hi ha una gran multitud reunida avui per a conèixer l'il·lustre doctor Clank. Però què? Torna ací amb ells a pantera! La veritat és que no sé què passa No si... entenc res. Vine ací, serp. Serpeta, serpeta bonica. Ui, ui, ai, ai. Ja ho tinc! Potser t'havies imaginat que series més sabut que el doctor Clank? Què dimonis? Torna-s'hi! Ho lamente, xicotet. Widget, estàs bé? Sí, còsmicament senzillet. No hauríem de seguir el doctor Clank ni l'osset aquell? Podem fer una cosa millor encara. Anem. De nou així, Betty Bofo en connexió directa des de... Bon dia, reportera terrícola. Si vol aconseguir un reportatge interplanetari, per favor, enfoque les seues càmeres cap allà. Torna meu! Els diners són meus, ja t'ho he dit. No pense donar ni un clau a aquests estúpids animals! Torna'm els diners! No vos acosteu! Això és meu, tot meu! Ho vaig robar amb molt de tacte! This cosmically cool adventure will continue right after these messages. Jazz and Jupiter, time to return to Widget. That's me. The money's mine. It's all mine. Els diners són meus, tots meus! Què pot dir de tot això, doctor Clank? Vostè mateix ha vist com eixos salvatges m'atacaven, veritat? Són unes bèsties desagraïdes. L'únic desagraït que hi ha sí és vostè. Vaja, ha resultat que el doctor Clank és un estafador professional. Quina cara que té! I damunt l'hem estat ajudant. Bé, encara podeu utilitzar els diners per a construir un refugi o podeu donar-los a altres refugis ja construïts en altres llocs del món. Però quina idea més bona, megamic! Sense cap dubte eres la unitat del megacervell més sabuda de tot el cosmos. I tant, sou l'única unitat de megacervell. No tingueu por! Rocky Truman està ací! Rendiste, Clank! Hauria d'haver impedit les teues barbaritats molt abans! Crec que ja has fet tard, Rocky. I continues sent un vulgar actor. No sóc un simple actor. Jo em ric dels perills. Em burle de les serps. Crec que vaig a desmaiar-me. Fort, que al final he acabat espantant algú.
Per a ser un micromembre de l'espècie de les serps en perill d'extinció, eres mega valenta. Si vols que et siga sincer, ja ho crec. Ah! No és necessari ser gran per a ser valent, megacervell. Mireu, Widget. El millor pes pesant dels herois. I només alça un pam de terra. Moltes gràcies, però jo crec que has exagerat un poquet, una miqueta, de veres, i m'esteu afrontant.